Avui hem vingut a la plaça Josep Espona d'Hostalets de Balenyà, que aquí és on es farà aquest proper dia 20 d'octubre, el diumenge, la mostra de la Fira de Teca Sana, que ja fa molts anys que s'està fent, aquest any es fa la 6a edició, i avui hem vingut a parlar amb en Sebastià Martí, que és membre de l'organització d'aquesta fira, perquè ens expliqui una mica quina és la temàtica d'aquest any i què trobarem aquest any a la mostra Teca Sana. Sebastià Martí, gràcies per acollir-nos aquí, a la plaça. 6a mostra de la Fira Teca Sana, una fira ja consolidada, no?, amb tants anys? Bé, no es consolida mai prou, perquè el poble és petit, ens agradaria també pues, que els pobles del voltant també vinguessin, perquè és una oportunitat per aprendre coses i per passar-s'ho bé. És una diada pensada per famílies, per pares, mares, nens, tots, iaies, esteu tots convidats, i que vegin una mica com va el tema de l'alimentació. Cada any gireu entorn a una temàtica. Aquest any quina és la temàtica? La temàtica d'aquest any és la llet i els derivats làctics i els seus riscos beneficis per la salut, no? Si ha de ser un element o ha de ser un complement de la dieta. Abans em comentaves que hi haurà algunes novetats. Quines seran aquestes aquest any? Bé, aquest any la temàtica ens dona joc una mica per entrar al tema mediambiental i tema de salut pública. Fins ara, les anteriors edicions, havíem parlat de temes de temes d'alimentació que portaven problemes de salut concrets. Ara, aquest any, amb el tema de la llet i de la carn, que segurament farem l'any que ve, tractarem els temes d'alimentació que ja no afecten només a la salut individual de la persona, sinó que també influeixen en la salut de la resta de les persones i a la salut dels animals i de la natura, del medi natural que ens envolta i que també forma part, diguéssim, d'aquest planeta. Em comentaves també que la fira es fa justament enmig de la Setmana Bio, no? Sí, del 19 al 27, el Consell Català de la Producció Agrària Ecològica té la Setmana Bio, programa la Setmana Bio, en la qual hi ha tota una sèrie d'actes per promocionar precisament el producte ecològic. Llavors nosaltres serem a la fira, perquè a part de mostra d'alimentació per la salut també hi ha el que és la fira, que hi ha una sèrie de productors que posaran els seus estants precisament aquí i ens oferiran, diguéssim, els seus productes per tal de que la gent els conegui els seus beneficis diguéssim, una mica i puguin tastar, la gent pugui tastar i pugui interaccionar amb tot aquest consum, diguéssim, paral·lel, que a poc a poc van entrar en els supermercats, per exemple, i que estaria bé doncs, que tots tinguéssim una idea una mica més àmplia de lo que és el producte, no només en si, allò que agafem i consumim, sinó tot el que comporta. Hi ha durant el dia diferents xerrades, taules rodones, la del matí, per exemple, és una xerrada sobre els làctics. Aquestes xerrades, em comentaves que es faran allà dins del centre cultural. L'espai cultural, sí, perquè allà hi tenim el canó, per si algú vol fer servir per projectar algun material de suport a les xerrades i tot això, però bàsicament perquè també és un espai més tancadet i aquí hi ha molt bullici, quan normalment comencen a venir els nens i tot això és bastant bullici, ara sentim el tren també, vol dir que el millor és posar-los allà dins. Aquestes xerrades i taules rodones, quins les faran? Mira, la xerrada del dematí la farà en Josep Maria Villagrassa, és un senyor naturòpata podem dir, de tota la vida, és un dels primers que va començar a parlar d'aquestes coses i que ens l'hem apadrinat una mica, amb el seu permís, perquè ell havia estat molt de temps vivint i estiuejant aquí al poble. I bé, amb la coneixença que ell té en el poble, doncs va dir, pues mira, vindré a fer-vos la xerrada, és un senyor que sap molt i val la pena aprofitar-lo. Ens introduirà una mica en els beneficis o perjudicis que pot tenir la llet segons com la prenem, segons com es produeixi una mica, no?, i segons com es consumeixi també. I llavors la taula rodona de la tarda es fa just abans d'un berenar que es farà a base de productes que no són làctics, o sigui que també existeixen els berenars sense llets ni iogurts, no? Sí, de fet, la ingesta de llet, diguéssim, és cosa de fa 3.000 anys, quan l'home fa molt més que existeix. Per tant, quan érem caçadors-recol·lectors no hi havia llet por ahí, sinó que va ser a partir de la domesticació, diguéssim, dels primers animals salvatges, no?
a partir del neolític endavant, doncs que es va començar el consum de llet. Per tant, abans ja es menjava sense llet i ara hi ha tota una corrent i hi ha moltes cultures fora de la nostra occidental, que és de llet per formació, per naixement. Hi ha moltes altres cultures més antigues que no fan servir la llet. Per tant, tot això és el que sabrem aquest diumenge. Exacte, una mica és això, veure altres maneres de fer, altres maneres de menjar, altres punts de vista, una mica que tot això serveixi perquè la gent prengui consciència, si més no, del que està fent, que sàpiga per què ho fa o que està, diguéssim, contribuint a que passi. No? Un exemple, doncs ara fa poc, no? Doncs el tema dels plàstics, doncs, bueno, ens posicionem, hi ha molta gent que es comença a posicionar amb el tema dels plàstics, doncs bueno, anem a parlar de la llet, aviam com ens posicionem i així aviam si a poc a poc ens anem fent conscients del que estem fent i l'impacte que produïm. També hi haurà per totes les famílies una gimcana familiar sobre els làctics. Aquesta gimcana, em comentaves que estarà aquí baix i a les terrasses. Com serà aquesta gimcana? Perquè no me l'imagino. Bé, aviam, una mica, en aquests tres espais que tenim aquí, mirarem de fer un recorregut per la història del consum de la llet, perquè els nens, això des de la vivència, des del joc, aprenguin o tinguin consciència una mica també ells de per què estan prenent llet o per què no prenen llet o quina cosa podria prendre en lloc de llet, no? Llavors, per ells hi ha uns tallers a primera hora per esmorzar, en els quals hi posarem unes creperes, l'any passat va funcionar molt bé, un taller de creps, ells es fan el seu esmorzar a base de creps i llavors hi haurà uns liquats vegetals. I finalment a la tarda doncs, hi haurà jocs de tota la vida doncs, perquè puguin jugar pares, nens, mares, qui vulgui. De fet, als nens sempre se'ls hi queden més els conceptes no? Quan juguen, no pas asseure's i escoltar alguna cosa. Sí, sí. En el joc hi ha l'aprenentatge en els nens, està clar. Doncs, Sebastià, només convidar a tothom que vingui aquest diumenge 20 d'octubre, no? Aquí a la Mostra Teca Sana, que aquest any la llet, l'any que ve la carn. No s'acaben els temes, no?, per tractar a la mostra? No, jo crec que l'alimentació és la base de la vida i en aquest aspecte sempre hi ha coses a dir, sempre coses van descobrint noves, no?, i que creiem que és prou interessant com per tornar-ho a fer l'any que ve. Doncs moltes gràcies, ens veiem aquest diumenge. Bueno, us esperem a tots, moltes gràcies. Doncs aquí els convidem a anar aquest diumenge, dia 20 d'octubre, aquí a la Mostra de la Fira de Teca Sana, aquesta 6a edició, parlant aquest any dels làctics.